Hi havia una vegada, en un país molt llunyà, anomenat el País de Mai Més, hi vivia el nostre personatge, Peter Pan. Juntament amb Peter Pan i Campaneta, coneixerem a tots els habitants d'aquest país, ja siguin bons o dolents. Voleu conèixer la història? Preparats? Va començar una nit freda a la ciutat de Londres. Com cada nit abans d'anar a dormir, Wendy explicava contes a les seves germanes. Eren uns contes de pirates, fades i un nen que era capaç de volar. A Peter Pan i a Campaneta li encantaven les històries de Wendy. Així doncs, cada nit viatjaven quilòmetres i quilòmetres per escoltar-les ben atentament des de fora la finestra. Una nit, van decidir entrar a l'habitació. Aquest fet suposarà l'inici d'una gran aventura per Wendy i les seves germanes. Comença la seva gran aventura al País de Mai Més. Peter Pan i Campaneta ensenyen a Wendy i les seves germanes cadascun dels habitants del País de Mai Més. Es queden ben sorpresos, ja que allà hi viuen els nens perduts, els indis, les fades i els grans rivals de Peter Pan, els pirates, liderats pel temible Capità Garfi. Els nens perduts i les fades els donen la benvinguda.
les seves germanes queden ben sorpreses de l'hospitalitat dels nens perduts. Descobriran els secrets del bosc i els seus amagatalls. De cop i volta comencen a sonar els tambors. Han arribat els indis. S'han assabentat de l'arribada dels invitats a l'illa i volen donar-los la benvinguda.
Peter Pan i Campaneta estan disposats a mostrar la màgia d'aquell indret. És per això que Campaneta crida les fades. Elles, juntament amb Peter Pan, faran que Wendy i les germanes quedin embadalides d'aquell màgic indret i de tots els seus habitants. Draw your line as I test my champion in your hands. Your eyes on your breast, fit your squire so that they can be your step. I could be burning or losing my breath, crying in pain, falling all for your sake, and you'd save me, so that I'd fight for you again. Oh, you shine far as you have a goal, we're just a once to pave your path. But battlefield is cold without a friend, home will keep you warm without a lover, and panic stops you at the gates of hell. Screaming and asking for help, no one coming to lend you their hand. See the checkmate only when you've torn your troops, and now you see me for first real time. Miss my voice when you wake up at night, but I'm gone, and you realize that battlefield is cold without a friend, home will keep you warm without a lover, stops you at the gates of hell, while the guard strong crumbles. Oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, oh, eh, Però no us penseu que tots són flors i violes al país de Mai Més. Recordeu que hi havia pirates, oi? Els pirates no són amics de Peter Pan. Al contrari, tots ells viuen al vaixell pirata, liderats pel temible capità Garfi, pensant en com es poden desempallegar de Peter Pan i tots els seus amics.
que van Peter Pan, Campaneta, les fades, els indis i els nens perduts. Tots junts uniran forces per fer fora els pirates i viure tranquils i en pau. Ho aconseguiran? Ara ho veurem.